Molt benvinguts de nou en aquesta escena. A part de l'Estret de Magallanes, anem a parlar de propostes culturals que arriben aquesta setmana a Tortosa, en aquest cas. I per parlar-ne tenim amb nosaltres, ja ho heu vist, a la Mar Lleixà, regidora de Cultura de Tortosa. Molt benvinguda, bona nit. Hola, bona nit. Moltes gràcies per acompanyar-nos i també a l'Andreu Galiana, que forma part de Cel Obert enguany amb una intervenció artística. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Bona nit. Gràcies a vosaltres. Bona nit. És un plaer tindre-vos els dos avui aquí al programa i parlar d'un munt de propostes, perquè és un festival que no para de créixer any rere any. De fet, avui hem parlat de festivals que s'estan consolidant molt al territori i que s'estan arreglant molt. Mar, primer que tot, enguany el festival amplia espais d'exposició amb la voluntat de continuar creixent en els pròxims anys, que l'Ajuntament pugui continuar oferint espais per a fer el festival. No? Bueno, certament, evident, aquest any el festival compleix 10 anys i sí que pues, la direcció del festival, que també vull agrair primer que res a Cristina Besterreten, que avui no ens ha pogut acompanyar, però que és una mica l'ànima, no? I els fundadors d'aquest festival, i sí que volien, en motiu dels 10 anys, pues, dels 10 anys fer alguna cosa especial, ampliar tots els espais, però certament abans ho estàvem parlant, no hi ha gaire més marge, no? Perquè estàvem revisant i gairebé tots aquests patis, però també en aquesta incorporació d'espais coberts, hi ha moltíssim d'aquests espais, dels elements del patrimoni de la nostra ciutat que estan inclosos, però evidentment sí que és aquesta aposta i aquesta també part de consolidació d'aquest festival que, com diem, ja complís 10 anys. De fet, un dels altres espais nous potser algun dia podrà ser l'edifici que voleu ara rehabilitar des de l'Ajuntament, la sinagoga de Call Jueu, no? Bueno, potser més endavant. Veurem, no? És l'inici, no? Perquè just ahir aprovàvem en ple, com tu dius, esta signatura del conveni per poder la rehabilitació, que sabem que serà una primera fase, no?, d'aquest espai, però que el poder anar recuperant aquests espais de la nostra ciutat, no?, és algo que també és prioritari per a nosaltres. El festival, com ens explicava ara la Mar, arriba enguany a la seva desena edició amb més intervencions artístiques que mai, una de les quals la de l'Andreu. Andreu, què suposa, des del cor de Tortosa, treballar una intervenció artística que en aquest cas es podrà veure exposada a un espai on encara no has tingut oportunitat de muntar? Muntaràs hores abans o dia abans de que comenci el festival. Què suposa per un artista com tu poder desenvolupar aquesta intervenció artística efímera a Tortosa? Home, doncs una gran satisfacció perquè comptin en mi per a un espai del festival, que és un festival que ja, com deia, la Mar s'ha consolidat molt i que ara mateix arriba als 10 anys, doncs per a mi és una satisfacció enorme com a persona i com a artista. I després doncs també una gran responsabilitat perquè doncs te sents molt nerviós, no?, pensant a veure la gent com acollirà la proposta, que tot surti bé, que no hi hagi cap perill per a la gent. Són moltes coses les que s'han de pensar en aquest tipus de propostes, no solament la idea. Llavors, doncs, bueno, molts de nervis, però sortirem pront de dubtes. He entrat a la web, a l'exposició, per veure una mica com es presentava. Està inspirada amb una flor, com es diu la intervenció? Perquè la pròpia descripció està plena d'incògnites, de plantejaments i de preguntes que fan que l'espectador, la persona que visitarà aquesta obra, reflexioni. Bueno, precisament jo el que vull és que la gent reflexione i totes aquestes incògnites és el que jo vull que la gent desvele després, no? El títol de l'obra és Floració, evidentment és una flor el que jo presento i jugo en les paraules la il·lusió, també il·lusió que ells han posat com a leitmotiv del festival, però la meva màxima preocupació és el canvi climàtic i la destrucció que hi ha ara mateix de tota la natura. Hi ha una manca d'aigua molt forta, també aquí al territori, a Catalunya ara mateix és que tenim la meitat de reserves d'aigua que teníem i s'està destruint molt de bosc i molta natura. Però, per l'altra banda, la meva proposta m'intriga sempre quan vaig pel carrer, suposo que a tothom li pot passar, vas per una vorera i veus una petita planta que està creixent allí, dius, què ha passat aquí, no? O jo què sé, si parlem d'una cosa com Txernobil, que allí hi ha hagut una destrucció nuclear i ara mateix la flora i la fauna pues, acampen a la seva manera, sempre penses, bueno, nosaltres estem destruint una cosa que després ens sobreviu a nosaltres, no? Llavors, és una mica que quan veig la peça a la gent, jo el que espero és que reflexionen què és el que podem fer per a aturar aquesta destrucció del planeta que sembla inevitable.
és una de les, la de l'Andreu és una de les moltes obres d'intervencions que es podran veure a més d'una vintena d'espais, no només de Tortosa, sinó també de Jesús, enguany, no? Exacte, en concret són 23 espais, dos d'ells a Jesús, algun d'ells nous, que és la primera vegada que s'incorporen, i també estan una mica en la línia del que venim fent. Hem fet que dos d'estos espais que hi hagi més accessibilitat. Evidentment, hi ha espais que és complicat el poder-ho fer, però sí que hem incorporat i dels espais que hi hauran disponibles lo Tinellet i també la Puríssima, que per mig d'unes rampes, no? Perquè també volem, igual que ho estem dient, no? Des del primer dia, que també tothom pugui gaudir d'aquests espais i, per tant, anar incorporant aquesta dinàmica d'anar a fer créixer els espais en aquest sentit. I també el tema, jo crec que volia destacar, no? La sensibilitat que també s'ha tingut des de l'organització del festival de poder incorporar i interpel·lar als més menuts de casa nostra, no? Que són 13 les escoles, els centres educatius que també en aquesta obra, no? Que es farà al pati del museu i que ja fa uns anys que els incorporen i també és una manera, no? De fer arribar l'art i aquesta sensibilitat i aquesta estima per l'art als més menuts de casa nostra i també de tots aquests espais que, com diem, tenim i a vegades són desconeguts. De fet, els més menuts i els no tan menuts a través de les escoles d'art de la demarcació de Tarragona i de València, València també, per tant, Festival Cobre Fronteres fora de Catalunya, participen en aquesta edició. De quina manera ho faran? Sí, és una proposta també molt interessant perquè està, no?, una vegada més el pati, el claustre de l'Escola d'Art de la Diputació d'aquí. Allí hi haurà una obra instal·lada, que justament és la de l'Escola d'Art de Reus, però després també tenim l'Escola d'Art de València, però també la de Móra la Nova, que s'incorporen i, cadascuna d'elles, si no recordo malament, una està al Polvorí, i l'altra, ara no recordo en quin és l'espai, no? I on s'ubicava la seva obra, era a Santa Clara. I també és una forma, no? d'aquestes persones, no? I d'aquests artistes que estan en formació de poder veure tota la creació i a incorporar-se en aquest festival. Admiro la capacitat que tens de recordar de tots els espais i tots els llocs de col·locació de les obres, perquè déu-n'hi-do, són moltíssimes. Andreu, per ser la teva... Si em permets, que ara parlàvem dels més petits, voldria dir-vos que vaig tindre el plaer d'anar a l'Escola Sant Llàtger a que m'entrevistessin els petits, els que col·laboraran en l'espai del museu. I la veritat és que encantador veure l'ànsia que li posaven, les ganes que tenien, la curiositat que els despertava i a la vegada també com se sentien ells també nerviosos pensant que estaven fent una cosa que després venia un munt de gent, vull dir que va ser una cosa increïble. Impacte de la cultura des de petits per valorar la importància i la transcendència que té la societat. Andreu, per cert, que abans no hem dit on estarà ubicada la teva obra. Doncs al Palau Episcopal. Allí hi ha dues instal·lacions, una al Saló del Tinellet i jo estic al pati del Palau Episcopal. És el primer any que participes al certamen? És el primer any que participo. M'havia presentat en altres edicions com a concursant, que no va quajar la idea, i esta vegada m'han invitat a participar, cosa que agraeixo moltíssim. Fantàstic. Per cert, que al Palau Oliver Boteller hi ha una exposició, en aquest cas, dels patis perduts de Tortosa. Què veurem en aquesta exposició? Bueno, pues és una exposició que justament ja es va obrir al públic ahir. La veritat és que jo volia anar-la a veure, però no m'ha donat encara temps, espero poder fer-ho. Però pel que m'han explicat, no?, el que es veurà seran aquests espais, aquests patis perduts, com estaven, com estan ara, no? I que, per tant, també està molt bé incorporar aquesta vessant, no?, de recuperar la memòria, de posar-ho en valor, i que, per tant, també és un pas més, no? I també en aquesta edició, que una mica el que es volia també des de l'organització és recuperar i que formessin part d'aquesta desena edició tots aquells espais que havien format part d'una forma o d'una altra durant aquests 10 anys de vida del festival, i també que se recupera l'espai, que també té un significat
de la plaça dels Dolors, que durant la Covid va ser un espai on sí que s'hi va poder igual fer la intervenció, no? I era una mica també l'objectiu. Des de l'organització del certamen heu rebut la proposta d'un centenar d'artistes per a fer art efímer, i d'aquestes se n'han de seleccionar les que poden entrar dins del festival. Imagino que és una tasca complicada des del jurat, no? Sí, és complicada, i de totes aquestes se'n van seleccionar 5. Dic que hi haurà una molt bona resposta, com ja és habitual, perquè clar, quan un festival, d'alguna manera, estem parlant de 10 anys, d'una consolidació, la gent lo coneix, no? Hi havia artistes d'arreu, de Catalunya, però també de l'estat espanyol i de l'àmbit internacional, i en van seleccionar 5, però després també tota aquesta resta d'obres, no? que s'exposaran i que es crearan, i que també recordar, no? que tenim també esta vessant del premi, que en els premis hi ha un premi del jurat, però després també un premi del públic i un premi també infantil per a també poder incorporar, no? i fer-los partícips, com diem abans, no? els xiquets i xiquetes, no només en aquesta part creativa, sinó també d'animar-los a que vagin a visitar i després a votar per a veure quines són aquesta obra, no? que finalment pues, són les que tenen aquesta menció per part del públic o per part, com diem, dels xiquets i xiquetes que vagin a visitar. La gent que vagi a veure aquestes obres, parlem aquí, és la de l'Andreu, que avui tenim oportunitat de tindre'l aquí. És un plaer poder entrevistar un dels artistes que participa al festival. Invites a fer una reflexió, que és què estic fent jo per salvar el planeta. I l'obra planteja, en aquest cas, des de la matèria en la que està feta, un 80%, en aquest cas, de materials utilitzats. És complicat treballar amb materials reciclats, reutilitzats, o es pot ser hagut fàcil? Jo crec que no, que se pot treballar en qualsevol tipus de material. És posar-te, no? En aquest cas, precisament, també els de la Cel Obert, que ja és una de les preocupacions que ha tingut sempre el festival, ells tenen un programa de reciclatge d'això. I la majoria del material que jo he empleat és un material que ja va estar utilitzat a la Cel Obert i va estar al pati de la AEOI. AEOI? I en aquest cas se'n va cap al Palau Episcopal. I en aquest cas, bueno, ha passat per diversos processos, perquè ja ha estat reciclat aquest material en moltes altres coses, en funcions de teatre i en altres coses. I ara pues, jo l'utilitzaré per a això. També era una de les meves prioritats, no poder reciclar algun material o reutilitzar-lo. De fet, enguany el festival La Cel Obert presenta una peça de gran format, inspirada en aquest cas amb el canvi climàtic, que és el que acaba patint les conseqüències de no reciclar, no reutilitzar o de no cuidar el medi ambient, en aquest cas. Marc, per últim, la voluntat de l'Ajuntament, com explicàvem al principi, és continuar creixent en espais, tot i que no queden molts més per a poder oferir. Podríem oferir els estudis de Canal T també per a fer una intervenció artística. És una passada. Anem a convidar els espectadors a que vinguin a Tortosa aquests dies a gaudir d'aquesta nova edició del Festival a Cel Obert. Sí, és el més important, no? Al final, quan un crea alguna cosa, és la resposta de la ciutadania, que vingui molta gent de Tortosa i d'arreu de tot el territori, perquè també sempre ho diem, no? que de capital cultural també significa això, i que, per tant, com diem una vegada més, és un festival consolidat, que ens coneix a tothom i que vinguin a visitar totes aquestes obres en molts, en aquests 23 espais, també que hi haurà visites guiades i que, per tant, poder gaudir de les obres, però també dels espais que ja només per ells tots sols tenen un valor molt important, no? I també en aquesta mirada que ens estava comentant ara l'Andreu, no? també, com per exemple ens estava dient, no? de poder reciclar, de poder aprofitar també el lema, no? que té i enguany, aquesta il·lusió, el poder que totes les persones i tots els éssers humans necessitem tenir aquesta il·lusió, aquestes ganes de tirar endavant, aquesta esperança. Jo crec que també és un missatge molt encoratjador i, evidentment, des de l'Ajuntament de Tortosa, tot el suport i l'agraïment també, perquè van ser i són els fundadors i els que estan tot l'any. Acabarem aquesta edició i ja pràcticament es ficaran a treballar per la propera edició i, per tant, per tenir l'edició 11a, no?, del Festival a Cel Obert.
Moltíssimes gràcies als dos per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies. Gràcies per ser-hi i que vagi molt bé aquesta nova edició, desena edició, l'aniversari del festival. Per cert, teniu mascotes? Jo no. No? Jo gats. Gats? Passa'ns fotos que després els volem veure, perquè després parlem de mascotes. Ara veurem si ens envies les fotos, en aquest cas el teu gat. Gràcies per haver-nos acompanyat i bona nit.